i us ho explicarem al Consell d'Alumnes. El Consell d'Alumnes d'aquest any ha fet referència als espais públics de Sant Lluís i les urbanitzacions. Cada classe ha analitzat una zona i ha explicat el que els agrada i el que es podria millorar. El curs que ve haurem de trobar solucions a totes les coses, els aspectes que no ens agraden. És una experiència molt polida que ens agrada molt. Pati gros. Hauríem de fer tapes freds i alegrars grocs. El pati gros està molt brut. Els cartells de bon funcionament de la pista no es compleixen. Hi ha poques papereres per tirar les escombraries. Les parets comencen a perdre el seu color. Hi ha pintades a les parets que no es corresponen amb els primers grafitis que es van fer i algunes són inadequades. Aquí només hem posat aspectes a millorar perquè no li veiem cap aspecte positiu en els grafitis. Cauen les bosses i la brutícia cau en terra. Hi ha bancs que estan en males condicions i romputs. Què considerem espai públic? La definició a diferents llocs d'espai públic és agrupació de diferents exteriors urbans en oposició als espais privats. Els meus companys i companyes de l'equip de govern estan molt contents i ens donen la benvinguda de que vingueu al teatre i que us expliqueu moltes idees que sé que teniu. Hi ha els grafitis. Dins el món dels skates hi ha els grafitis i són art i alguns són bons perquè estan ben fets. Els pares tenen jocs i mos agrada que tinguin jocs. També està molt bé que hi hagi coses per als adults, perquè ells també se tenen que divertir en els parcs. Per explicar-los el que hem observat del nostre poble, Sant Lluís. I altres arbres pintats en pintura. Vidres al terra que poden fer mal als fillets i filletes que hi juguen o inclús poden arribar a incendiar el bosc. Llocs trencats. Fa falta un manteniment perquè ningú prengui mal. Els nostres pares paguen els impostos i voten els serveis. Aquí a l'esquerra vam fer un gràfic dels puestos on viurien els alumnes de la nostra classe. I a la dreta vam posar els nostres noms on vivien al mapa del municipi de Sant Lluís. Anàlisi. Una vegada tenim clar els conceptes, decidim estudiar i valorar el que es podria millorar i els aspectes positius dels espais públics municipals que els alumnes de la nostra classe faran més. La gent que té set pot veure. Hi ha una paperera. És de material reciclat, així queda més bonica la cor. Quasi tots els jocs eren per a fills petits. 2. El tobogan era molt petit. 3. Quan jugaven a futbol, la pilota sortia fora i podia haver un accident. És important que tots i totes els utilitzem correctament. Vam fer també una llista de tots els espais públics que coneixem i vam veure els que són dins el poble i els que són fora del poble. No, ho he trobat molt xulo i espero que ens facin un pot de cas amb el que hem presentat.
Per jo el Consell d'Alumnes està molt bé perquè nosaltres tenim una oportunitat per presentar les nostres propostes i que ens escoltin a l'Ajuntament. Que podríem, que entre tots hem de cuidar el medi ambient i hem d'intentar de cuidar les coses i no fer-les malbé.